Existeix la creença de que les dones embarassades han de seure al sofà, relaxar-se i evitar moure's gaire. Però des de fa un temps ha quedat demostrat que embaràs i activitat física no tenen per què ser excloents. Al programa d'avui us volem explicar els beneficis que aporta l'esport durant la gestació. Comencem. En els darrers anys, el percentatge de sedentarisme entre la població adulta ha augmentat, fet que ha comportat que moltes de les dones que actualment es queden embarassades siguin sedentàries. Aquesta és una dada preocupant tenint en compte que existeix una relació directa entre practicar esport de manera regular i la millora de salut tant de la mare com del fetus. Evidentment, no totes les dones són iguals ni tenen les mateixes circumstàncies. Per això és molt important visitar un especialista qui determinarà quin tipus d'activitat és la més adequada en cada cas. Per saber més detalls sobre esport i embaràs, avui visitem a l'especialista en obstetrícia i ginecologia, Marta Bueno. Les mares que practiquin esport durant el seu embaràs reduiran el seu mal d'esquena, podran mantenir un índex de fatiga menor durant tots els seus treballs quotidians, disminuiran el guany de pes, milloraran d'aquesta manera la seva imatge corporal, dormiran millor, d'aquesta manera disminuiran l'estrès i la depressió i milloraran la preparació per tot el procés del part. D'altra banda, si practiquen exercici, milloren tota la seva condició metabòlica i cardiopulmonar i d'aquesta manera també milloraran tot el que se'ls vingui pel procés del part. Amb l'activitat de la mare, els nadons disminueixen la freqüència cardíaca, poden tenir els nadons un millor pes al néixer, disminuint també la quantitat de greix i s'observa també que l'humor dels nadons és millor. Els experts diuen que la freqüència en què s'ha de practicar a l'esport són 30 minuts al dia, almenys 5 dies a la setmana. Per les dones que no estan acostumades a realitzar esport, es pot començar a 5 minuts, anar augmentant progressivament 10, 15 fins als 30 minuts. I per les dones que estan acostumades a practicar esport poden continuar en el seu nivell sempre que elles s'hi trobin còmodes. Si esteu embarassades, ja no teniu excusa. Fer esport de manera regular us ajudarà a tenir menys mal d'esquena, a dormir millor i estareu contribuint a que el vostre nadó neixi més sa. Això és tot. Fins la propera. Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.